Soc Susa Calafat, vaig estudiar ací al campus de Gandia la llicenciatura, aleshores, que ara és grau de comunicació audiovisual i ara mateixa estic de redactora en el magazín d'Apunt Media, al RAS, en la ràdio, treballant per a una productora que s'anomena Plàstic Roig. L'experiència de treballar no sols en la productora, sinó també realitzant continguts per a Apunt Media, en concret este programa del que vos parlava, al RAS, és molt enriquidora. Tenia ja una llarga trajectòria en ràdio, en altres mitjans de comunicació, però el salt al tractar-se d'un mitjà de comunicació d'àmbit ja de comunitat autònoma, la veritat és que és molt significatiu. Aleshores, encara que duia molts anys en mitjans, està sent molt diferent, molt enriquidor i cada dia aprèn coses noves. És molt bo, molt positiu. Abans inclús de començar a estudiar comunicació audiovisual, ja feia algunes incursions en mitjans de comunicació, sobretot en el tema de la ràdio, però com era un medi que m'apassionava tant, vaig decidir formar-me, no fer-ho a nivell amateur, sinó volia professionalitzar-me i per això, encara que ja havia estudiat una altra carrera universitària a València, vaig decidir vindre'm ací a Gandia per a obtindre eixa base, eixa formació tan necessària en comunicació audiovisual i per això em vaig decidir a estudiar ací. Vaig començar a la ràdio, però després d'uns anys fent ràdio musical, fent ràdio també de continguts, em van oferir la possibilitat, ja que estava al grup Ràdio Gandia, que és un grup d'empreses de mitjans de comunicació de diversa índole, ràdio, televisió, premsa escrita, xarxes socials, em van oferir la possibilitat també de formar part de la televisió, de formar part de l'equip. No m'ho vaig pensar perquè pensava que això anava a fer-me créixer professionalment, així va ser. He estat a la part tècnica, he estat també a la part literària, davant i darrere de la càmera, i aquesta versatilitat en part me l'ha oferit la carrera de comunicació audiovisual, perquè ens ha donat eines als estudiants per a poder abordar també de forma multidisciplinar aquesta professió. En el campus de Gandia és una relació molt propera, perquè jo visc ací a la comarca, també en la meva anterior etapa professional, com ací es desenvolupen tants esdeveniments, hem vingut a cobrir-los per a televisió, per a ràdio, així que la relació és molt estreta. A més, és una relació molt, molt còmoda, és com de trobar-te a casa, com de trobar-te molt a gust, perquè venia d'una universitat molt gran en la que no ens coneixíem, quasi, quasi diria jo, ni siquiera tots els alumnes del curs, i menys encara els professors, a vindre ací al campus de Gandia, que era com una família que ens podien corregir els exàmens o fer-nos una tutoria sentats a la cafeteria. Aleshores, la meva relació és boníssima. Quan torne a cobrir algun esdeveniment o com avui, que hem estat fent aquest programa en directe, és com estar a casa, molt còmoda.